Per tant, la divulgació que se'n fa per part de diferents organismes, i en aquest cas Blanquerna, com una institució educativa, un pilar a Catalunya, és clau. Primera, perquè ens vincula amb els joves com a destinataris i actors. Segona, perquè el que fa és introduir referents de les necessitats d'aquests joves, les ambicions d'aquests joves, a l'hora d'aplicar l'agenda i a l'hora de sentir-se a l'agenda. Our center is delighted to support this prize because we think that working together, and that's the whole spirit of the goals, and to give this impulse to the goals is a really great thing, and I'm very proud and very pleased to be able to be a part of this initiative and to provide our support to it. Nosaltres intentem animar aquestes escoles, o en aquest cas concret, a que treballin ja amb aquesta institució que estigui establerta, entre altres coses perquè nosaltres tenim un mandat global, però no tenim presència a nivell local. Nosaltres tenim les portes obertes a treballar directament amb qualsevol organització que estigui operant a nivell local o sobre el terreny